Els Mossos d'Esquadra relacionen els dos atemptats, el de Cambrils i el de Barcelona, i treballen amb la hipòtesi de que els terroristes preparaven des de feia temps els dos atacs des d'Alcanar, municipi on va explotar una casa i van morir dues persones. Aquesta és la línia d'investigació que segueixen els Mossos d'Esquadra, que asseguren que l'explosió d'Alcanar va precipitar els dos atacs. Ha estat de matinada quan la policia catalana ha batut al passeig de Cambrils cinc terroristes que volien atemptar el municipi. Els agents han disparat als atacants, que anaven en un vehicle i portaven armilles explosives falses. Els terroristes van atropellar vianants que es trobaven al passeig i els policies els van disparar. Els trets van fer volcar el vehicle i els ocupants en van sortir amb ganivets. Van provocar set ferits de diversa consideració i un d'ells, una dona, que estava en estat molt crític, ha perdut la vida aquest migdia a l'Hospital Joan 23 de Tarragona. Es tracta d'una dona de 61 anys i de Saragossa. Pel que fa als cinc terroristes abatuts, els Mossos ja n'han identificat tres. També treballen per identificar el conductor de la furgoneta que va atropellar desenes de vianants a Barcelona. De moment, hi ha quatre persones detingudes. Una d'elles, un dels ferits greus d'Alcanar, qui ja es troba sota custòdia policial i la versió del qual podria ser clau.